Està bé, que Déu ens agafi confessats. Era a finals del 2015, quan TV3 va decidir de retransmetre la cavalgada de Reis de Mataró. Tot l'Ajuntament es va reunir d'emergència al ple municipal a veure si d'una puta vegada quedaven d'acord en alguna cosa. Molt bé, nanos, escolteu-me amb atenció. Aquest any no la podem cagar. Ja n'hi ha prou de que Mataró només surti a la tele per les males notícies o per fer el ridícul. A més, ja vam tenir prou merder amb les llums de Nadal i la Unió de Botiguers. La mare que els va parir. I no patiu pels gastos. L'any que ve ja pujarem una mica l'IBI. I ara, si algú té alguna proposta a fer, que la digui. I apagueu els mòbils, collons. Ostres, el que se m'acaba d'ocórrer. Veureu, tot Catalunya ens estarà veient per la televisió. És una gran oportunitat. Hem de fer una cosa fina. Com tots sabeu, tenim problemes amb el Corte Inglés. Ja hi som. Podríem dedicar una carrossa sencera a el que vindria a ser el Corte Inglés. Amb una maqueta del projecte. A veure si venen ja. Doncs si fem una carrossa dedicada al Corte Inglés, també hem de fer una carrossa dedicada a Can Fàbregas. Ja esteu els de la CUP tocant els collons, eh? Què voleu fer, una assemblea ara també o què? El negre del WhatsApp de Baltasar. I els reis que siguin reines! Aneu a pastar fang! Ja prou de dir baixanades, per l'amor de Déu! I amb mas de camell! Ai, que m'estic pixant. I com aquest se'ls hi dongui per fer una assemblea, no sortim d'aquí ni demà passat. Haig de dir alguna cosa. Sortirem amb pilotes. La mare que el va parir. M'heu sentit? Si el que voleu és que se'n parli, sortirem tots amb pilotes, faci fred o plogui. El que passa és que jo la tinc molt petita. Tranquil, nano. Trucarem en Nacho Vidal, que també és de Mataró i que vagi davant de tot. Els armats de Mataró també vindrem amb pilotes. I els capgrossos! Molt bé, està decidit. Desfilarem tots amb pilotes i que Déu ens agafi confessats. Al final van acabar tots al Cortelillo, els Mossos, els municipals, un Cristo de Caldeu, tot plegat un disbarat. La cara de l'Espartac Peran era tot un poema. Després d'allò va acabar presentant Mujeres i hombres i viceversa, però això ja és una altra història.